un espai obert a la creativitat i l'entreteniment. Unes lletres que ballen. Una finestra a l'infinit. Un espai conèixer la gent. Una il·lusió compartida. Uns llavis que somriuen. Un camí per descobrir. Un espai ple de creativitat i grans idees. Una porta oberta a l'institut. Un record inesborrable. Una forma de veure el món. Una mirada curiosa. Un dibuix que transmet. Intriga i creativitat. Una llibertat creativa. La història que avui construïm. Un somriure ple d'emocions. Unes tecles de piano. Una pausa en el camí. És muy, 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 pero que muy...